Comissionem i ho feu a Pau Casals Ràpita, a la parròquia de la Santíssima Comunitat, avui 28 de juny, a les 6 de la tarda, actualment. El nostre cor comença aquest concert amb dues avenides. La primera ens parla del record de la infància del protagonista, i la segona, d'autor desconegut, del dolor d'una noia que s'enamora de la persona equivocada. Tots vostès, quan jo tenia 12 anys, i Rosina. Té un total de 4 platges. La primera per l'esquerra, la de les Delícies. La següent a la dreta, la de Capri. La de més amunt, la de Juanito. I l'última, la d'Alfons, la de Garbí o de Pipi.